Hi ha casa perquè hi ha intempèrie, i la intempèrie demana empara. Hi ha escola perquè hi ha món, i el món demana atenció. Hi ha casa, i hi ha escola, perquè en l'empara i en l'atenció cadascú pot fer camí i madurar per donar fruit. Quina mena de fruit? De més casa i de més món. Vet aquí l'humà, qui ha de fer el seu camí de la vida en el camí del món, qui ha de formar-se i madurar en la proximitat dels altres i en el veïnatge estret amb les coses del món. Sí, el món se'ns manifesta, però cal atenció. Com més atenció, més manifestació de les coses del món i més maduració de l'ànima. La porta de l'escola és oberta per tothom, de qualsevol edat. A dins hi ha algú. Pot ser algú com aquell vell que havia estat esclau i que després ensenyava als altres a ser lliures, a fer el bé i a gaudir de la festa del món. La porta és oberta. A dins no hi ha ni parets ni sostre. Hi ha amplitud i unes fileres ben curioses, de núvols i de lletres, de nombres i d'eines, d'ocells i de somnis.